comentat que eren xules. Aquesta vegada el tema volíem que fos una mica, com es diu, en menció del que havia sigut l'Ateneu aquí, del que s'hi havia fet. No sé si algú sap, però aquí s'hi havia fet sarsuela. S'hi havia fet sarsuela i molta, o sigui, hi havia molta tradició. Llavors, sí que estem en uns temps que potser ara no ens ve de gust massa sentir la paraula sarsuela, però jo com a músic i els meus companys com a músics sabem que també els compositors i molts bons músics el tema de política no hi entraven quan composaven i hi ha obres que van composar que val la pena que les tinguem presents i teníem ganes de recordar-les. Llavors, avui veureu diferents compositors, començarem amb un que es diu Fernández Caballero, no sé si us sona. Manuel Fernández Caballero. És murcià, era murcià. I, a veure, va escriure molta part d'òpera, de sarsuela. En va fer una que es deia Gigantes y Cabezudos, segurament que això us sona. Fernández Caballero s'estava quedant sec, que no podia acabar d'escriure-la, aquesta sarsuela, i el va haver d'ajudar, a veure qui era, sí, José Serrano. José Serrano, que és valencià, era valencià. Doncs va tenir la sort de poder ajudar a Fernández Caballero perquè s'estava quedant sec en acabar algunes de les obres. Gigantes y Cabezudos se situa a Saragossa, és de l'Aragó. Llavors, hi ha una noia que es diu Pilar i en les festes del Pilar, hi ha a la plaça del mercat, estan venent i hi ha dues noies. Sempre en les sarsueles hi ha la part còmica, que sempre hi ha un actor, un tenor còmic o un baríton còmic i el mateix amb la dona. I llavors hi ha els protagonistes que són els que fan les àries. Us volia dir una cosa, la sarsuela la van diferenciar entre sarsuela gran i el género grande i el petit, diguéssim. Avui farem més del género grande, àries d'aquestes. Del gènere gran és quan ja són 2 o més de 2 actes. Quan hi ha només un acte, li deien género chico. La música era més petita. Llavors, Pilar estava a la plaça, ella era venedora, i estava esperant el seu nòvio, en Jesús, que tornés de la guerra. I no va tornar, li van arribar una carta, que és el que cantaré, la carta. Però abans, la guet d'aigua o la cava, que faig vocès. Bé, com a curiositat, el Fernández Caballero era el petit de 18 germans. O sigui que... Esta es su carta.
Rosaura, aquests són els principals. Llavors hi ha el Clarivant, que és l'alcalde, us heu de situar en un poble. Arriba en Juan de fa molts anys, o sigui, va desaparèixer del poble, tothom el donava per mort, tot plegat arriba, per allà, a Puerto. Arriba content, el van a rebre l'alcalde, el van a rebre tothom, la Rosaura, tothom. Ell explica que va marxar perquè estava enamorat de l'Adriana, però la mare de l'Adriana, que a vegades tenien guassa abans i les coses aquestes, li deia que era massa pobra per casar-se amb la seva filla. I ell va dir, doncs me'n vaig a buscar fortuna. I va tornar amb molta pela, però mentre va marxar l'Adriana, que estava allà esperant, la seva mare li va dir, això no pot ser, casa't. I es va casar amb un altre home, va enviudar, va tenir la filla, la Rosaura, va enviudar, i total que es va quedar sola, l'Adriana. Arriba ell i el que fa és, havia estat molt enamorat de l'Adriana, doncs va i s'enamora de la filla de l'Adriana. Va petar el nas, no? Allò que dius, pobra dona, no? Pobra Adriana. Doncs arriba i s'enamora de la Rosaura. Jo he dit bé, sí, de la Rosaura. La Rosaura ja tenia el seu nòvio. Al final tot això transcorre que ell doncs al final això acaba que és bona persona i se'n dona compte que ha deixat tranquil·la la Rosaura, que ja està amb un noi. La que ens cantes és la Daniel Brianó, o sigui que és la que quan arriba, i arriba molt content, perquè té forrat. Posa'l, vinga.
mis lares. Después de cruzar los mares, otra vez vuelvo a mirar. Pensando en ti noche y día, aldea de mis amores, mi esperanza renacía, se aliviaban mis dolores. Pensando en ti, Marcela, pensando en ti, bello cielo, era más dulce mi pena y menor mi desconsuelo. Siempre en mi aldea pensaba, siempre ambicioné volver, y este momento soñaba de otra vez mi aldea ver. No importa que el mozo fuerte vuelva viejo, si alegre el corazón salta en su pecho. No importa mi lucha por ganar el oro, si al cabo hoy vuelvo rico y poderoso. No importa lo que tuve que penar, lo que importa es que ya vuelvo para no marchar jamás. Lo que tuve que penar, lo que importa es que ya vuelvo para no marchar jamás. Molt bé, molt bé. Val. Si anem a fer una altra, aquesta sí que és andalusa del tot. Estaria, si veiéssiu el libreto, us tronxaríeu de riure de com està escrit l'idioma aquest de la jerga, com parlen, val? Que estan amb una, com es diu, un cortijo de gitanos i així, i és per patar-se de riure. Us explico. Anem a fer de la Tempranica el Sierras de Granada. És una àrea, ja ho veureu, també d'envergadura, també del gènere gran, i us explico. Aquesta la va fer Jerónimo Jiménez i s'escriu amb G, perquè ell va insistir molt perquè es va prohibir posar un J, i volia G. Es va morir amb 69 anys. I aquesta la va fer als 46. Us ho explico, perquè més o menys ens estem fent correlatives en aquella època, o sigui, més o menys va anar amb aquest ordre, més o menys. Llavors, aquest senyor era andalús i Amadeu Vives, el músic, deia que era el músic del gàrbol, perquè
Jerónimo era el músic del Garbo. Es veu que tenia unes melodies com molt... Ara ho veureu. Se li veu molt el que reflecteix Amadeu Vives en aquesta àrea que fa. Aquesta acció, o sigui, això passa a Granada, en un cortijo. Representa, us dic els personatges perquè us ho situeu una miqueta. Allà el senyorito Don Luis, que és un baríton. Això que us ho volia dir, a la sarsuela, així com amb l'òpera, els galants i els que enamoren i així són més aviat tenors, a la sarsuela, per lo que és el registre de veus d'aquí, que tenim aquí, els guaperes eren els barítons. Llavors s'escrivia molt amb el personatge amb la veu de baritonal. Llavors, per tant, Don Luis és el baríton. Llavors hi ha Maria, la tempranica, que seria jo. Bueno, jo, però no dic l'edat perquè aquesta noia és una gitana, podem quedar-nos aquí, però és que tenia 18 anys. Bé, doncs diem que soc jo, no? 18 anys. Ho deia que era jo perquè és mezzosoprano. El que no coincideix són els 18 anys, però l'altre s'ho pega, jo crec, no? Bé, doncs resulta... Llavors hi ha Gravier, que em direu, qui és aquest Gravier? Que sona això a... Gravier és el germà de la Maria, la tempranica. Maria la tempranica es deia, i ho canta, és un noi, però ho canta una soprano. Això és normal, Llavors hi havia Sir James, que era un anglès que venia a veure les terres de Granada, i en Miguel, que era el noi que està enamorat de la tempranica. Llavors, molts amics de Don Luis, gitanos i així. Us explico. Resulta que Don Luis tornava d'una caceria amb els seus amics i s'anaven cap al cortijo a celebrar, a parlar de què farien l'endemà. I amb aquestes passa el senyor anglès, que sense difícil com parla, perquè si uns parlen amb aquell accent, l'anglès intentar parlar amb l'accent d'ells ja és el colmo. Doncs diu, m'agradaria conèixer una miqueta cançons d'aquí. I per allà passava en Gravier, un nen, un noi jove, i en Don Luis li diu, vine cap aquí que ens cantaràs una mica del teu salero. I aquest nen, quan va veure en Don Luis, diu, ai, jo el conec a vostè. Resulta que Don Luis, amb una de les caceries, aquesta es va caure, es va fer mal, i una família de gitanos el van recollir, el van portar a casa seva, ell es va despertar allà, ja que l'havien cuidat, i allà hi havia la tempranica, que el van cuidar i així, però la tempranica es va enamorar de Don Luis. Van tenir el seu rotllete, i després en Gravier va callar i punto. Allà el descobreix. I en Don Luis li diu, no diguis a la teva germana que m'has vist, perquè es veu que no li interessava i ja tenia la seva vida arreglada. No li diguis a la teva germana que m'has vist. La tempranica estava molt enamorada d'ell. Llavors, en Gravier el primer que fa quan arriba a casa seva, tempranica, he vist en Don Luis. La tempranica va anar-lo a veure, en Don Luis que no volia res, oblida'm, i li diu, tornem en el cortijo, que li diuen, canta'ns alguna cosa. Sabeu quina canten? Sabeu quina li canta? La tarántula un bicho muy malo, no se mata con piedra ni palo. Que la coneixeu, aquesta? Aquesta és la cançó que es canta, que li fan cantar en Gravier per distreure el senyor anglès, perquè estigui content. I amb aquestes la Maria va al darrere d'aquest home. Us dic com acaba que ella inclús va a casa d'aquest home de Don Luis i veu que té un fill que és un conte, o sigui, és un conte, doncs és un conte que té un fill que està casat i que és molt feliç. I llavors ella què fa? Es retira i se'n va amb el seu Miguelito, que és un maco, i ja està. Llavors la que us canto jo ara és la de Sierras de Granada, que representa que estan mig celebrant el compromís de la... Estan celebrant el compromís de la tempranica amb en Miguel. I llavors va i passa en Luis. Però si diu,
Válgame la Virgen, ¿qué es lo que yo he visto? En aquell moment veu Anant Don Luis que passa per allà, no veureu pocs més o així. L'accent que li posaré serà el que pugui, vaja, farem el que pugui. Cielo
Bueno, us explico una cosa d'un compositor que de moment... Va, doncs anem cap al País Basc. Us agrada el País Basc? Molt maco, que sí? Doncs allà hi ha dos compositors que són, bueno, impressionants. Un era, a veure que aquest nom és difícil de dir, ja sabeu que els bascos, però aquest encara, José María Usandizaga. Val? Aquest és el que potser va viure menys anys, o sigui, es va morir amb 28 anys. Sí. I als 28 va fer aquesta sarsuela que escoltarem ara, que es diu Las Golondrines. No sé si us sona. Vale, jo interpretaré jo ara, sí, o vols passar-la a tu ara? Bueno, explico què és i després encara que estona. Sí, ens descanso. Vale, ens canso. Sí. Vale. Aquest home va néixer a Sant Sebastià i es va morir a Sant Sebastià, de la seva terra. Vale. Ho dic perquè després escoltarem d'en Pablo Sorozábal, que també a Sant Sebastià i es va morir a Madrid. Però us volia comentar que Pablo Sorozábal tenia molt mal caràcter i era molt entonat. O sigui, era una miqueta cregut, però perquè vivia, perquè era amb la música, o sigui, era una miqueta així i es va fer mal rotllo. Te'n recordes, Vicenç, que abans m'has dit alguna cosa? Explica. Fem un parèntesi, anem de basc en basc, després tornarem en el Usandizaga. És molt curiós el d'en Sorozábal perquè tenia molt mal caràcter, però que a més tenia una relació molt complicada amb el règim de dictador i fins i tot el que va fer, no van poder amb ell perquè la seva qualitat musical va ser immensa, tot i que ho van intentar perquè fins i tot en les estrenes van aconseguir fer que en el cartell de les zarzueles que va composar, totes de género mayor perquè eren impressionants, figurava el nom de la zarzuela i el nom dels artistes i no el d'ell. Fins i tot evitaven el seu nom en els rètols. I és curiós perquè normalment moltes vegades hi ha gent a casa nostra que el que fa és fugir una mica de la zarzuela precisament pel tema polític i aquest senyor, que és un dels grans compositors de zarzuela, va ser inclús no perseguit perquè era molt evident, era un grandíssim músic, però el van intentar boicotejar des del règim. Molt curiós. El que passa que, clar, la música en concret de la Tavernera del Puerto és excepcional, és comparable a moltes òperes. Doncs jo ara torno en el José María Usandizaga i us explicaré que ell va morir i llavors el germà la va acabar. Però és que a més el que va fer el germà va ser molt gran perquè va convertir les Golondrines, que és una sarsuela, que la coneixem per sarsuela, la va convertir en òpera. Ho sabíeu, això? Per què? Perquè va fer que tot el que era la part parlada ho va encavalcar amb recitatius i ho va convertir en òpera. O sigui que és género gran òpera, està exacte. Us explico de què va aquesta òpera, aquesta sarsuela òpera. Us dic els personatges perquè us situeu. Estem en un circ ambulant. Hi ha un pallasso que es diu Puc. Hi ha una noia que treballa, artista, que es diu Cecília, que seria jo. La posen com una soprano lírica, però hi ha papers que ja dic, amb la sarsuela passa això, que tant ho pot fer a vegades una soprano, són notes agudes, no sé si m'heu sentit la veu en els registres aguts avui. Altres dies estic en més greus, quan faig òpera em toca fer altres coses. I llavors, la Cecília resulta que és una noia, és artista, però no en té prou amb el que està fent. Ella vol més, vol conèixer món, vol fer peles i vol triomfar. I llavors hi ha una altra noia, és l'amant, per això, aquesta és l'amant d'en Puc. Llavors hi ha una altra, la Lina, que també és una altra soprano lírica,
que aquesta estima molt en Puc, però a Puc no li fa res. I això a vegades passa. Doncs, bé, amb aquestes un dia estan discutint la Lina i la Cecília estirant-se els cabells, i la Cecília, que tenia molt mal caràcter, se'n va. Se'n va i diu, doncs jo passo d'això i me'n vaig. Llavors, què va passar? El circ va començar a anar bé, va començar a tirar endavant, van començar a triomfar, i en un dels espectacles, després d'anys, mentre la Lina i en Puc estaven cantant un duet d'amor, se sent en el públic algú que està rient. I el Puc va reconèixer que era la Cecília, o sigui, ja tornava a estar cap allà, a Incordiar. La Lina llavors es desmunta perquè va veure que de seguida en Puc va tornar. No ho sé, ara ve d'allò. I va tornar. La Lina diu, doncs jo plego i me'n vaig. I amb aquestes, en Puc, ja quan marxava, va tornar cap a la Lina i li diu, acabo de fer una cosa que no hauria d'haver fet. Que s'havia carregat a la Cecília, perquè s'havia enterat de que la Cecília també l'enganyava. Ho enteneu? Sí o no? Total, que la Lina no va ser qui va arrebatar en Puc, va ser la justícia que va arrebatar, perquè en Puc el van tancar. Llavors jo ara cantaré el que pugui. A veure, cantaré... El me dices que ya no me quieres. Me dices que ya no me quieres de les golondrines, ho canta la Cecília. Mentre està cantant ella, els altres dos l'estan liant parda que van a la seva, o sigui, és com un trio això. Un està cantant i els altres dos van fent, vull dir, estan cantant que te vayas, que no sé què, i ella aquí aguantant el títol. Dices que ya no me quieres,
I ara explico un altre. A veure, el Cantar de l'Arriero. Algú sap de què va aquesta? No. Doncs va, Glòria, explica-la. No, és molt xula. També és de Fernando Díaz Giles. A veure, aquest us vull dir una cosa, que és sevillano de naixement, però va venir a viure a Barcelona. I el que va fer és composar, i quan va estrenar just aquesta, el Cantar de l'Arriero, el va estrenar en un teatre a Barcelona. A veure si l'adivineu. Teatre Victòria. O sigui, sí. A veure, un momentet. Ho dic perquè aquest justament és andalús, que normalment es queden molt allà, fan música per allà. El Cantar de l'Arriero. Fernando Díaz Giles. Us vaig dir l'edat, 73 anys es va morir i la va fer amb 43 anys. Jo penso que són coses interessants de comentar, perquè home, hi ha que van fer-ho amb 28 anys i n'hi ha que ho fan amb 40 i n'hi ha que ho fan amb 90. Tot té mèrit, però que és interessant de saber. El Cantar de l'Arriero. Us dic els personatges. Lorenzo, que series tu, no? Sí, 50 anys. Una mica ell més gran que tu, clar. Tot passa com a mi, jo dic que tu 19. Molt bé. En Blas era un home d'una taverna. Era una taverna de pas, i passaven molt els arrieros. Llavors, era el pare de la Mari Blanca. La Mari Blanca era una noia guapíssima, que estava enamorada de... Què he posat aquí? Filla d'en Blas, que estava enamorada de l'Anselmo. Ara us explico tot, un momentet. N'hi ha un que es diu Cigüeña. És un servent de l'Euro. Llavors, resulta que en Blas, que és l'home de la taverna, era molt bon home i la seva filla, que era la Mari Blanca, estava enamorada d'un noi que era molt humil, en brau, se m'ha posat dit, molt humil. I en Blas ja li anava bé, així és com tothom sempre aspira, la meva filla pot aspirar més, doncs aquest home no. Bé, i eren feliços. Amb aquestes arriba un dia a l'aniversari de la Mari Blanca, fan una celebració i l'endemà en Blas diu: demà es tanca la posada, perquè sé que vindran els arrieros i no vull que aquí vingui ningú. Es veu que els tenia molta mania en els arrieros, no se sap per què, bueno, jo sí, després us ho dic, i la Glòria també ho sap. Després us ho dic. Resulta que van arribar, ells se'n van anar, van tancar la posada i la Mari Blanca per allà, guapíssima, feinejant pel carrer i així, però com que la posada estava tancada, en Blas estava tranquil. Doncs van arribar els arrieros i que volem conèixer la Mari Blanca. I anar insistint, fins que al final la Mari Blanca diu: bueno, doncs va, entreu, es va obrir la porta, es va atendre. En Lorenzo anava provocant per poder-la acabar aconseguint, no ho aconsegueix. Jo us ho resumeixo. Resulta que en Lorenzo la pretenia i al final en Blas se'n dona compte que estan allà junts i li diu: escolta'm, no vagis per aquesta noia perquè és la teva filla. Que ho enteneu? Faig uns resums molt ràpids, Sí? En Blas tancava la posada perquè no podia veure en els arrieros, perquè ell sabia que havia estat criant amb una noia, la Mari Blanca, però que era la filla d'aquell que ni ho sabia ell. Ara ho heu entès? És que aquests lius, és que les sarsueles, tot això, uns lius, que sembla la novel·la d'un drama. Doncs al final, què dieu, que va anar amb la filla o no? No, no hi va anar-hi. Lorenzo és digne, si no ara no cantaria, Vale, doncs aquesta és molt bonica, són una boca que se puede besar, del Cantar de l'Arriero. Solo una boca que se puede besar, compensa de tanto penar. Solo una fresca boca de mujer
bella mujer, me has de querer, sin ti me muero, soy arriero y la moza de ser mía. Aquí vendrá, sí, aquí la espero, en mis brazos habrá de caer, mar y blanca y habré de vencer, aquí te espero. Ay, mesonera, que detienes mi carrera. Oye, en tu venta el amor solo me espera. Ay, mesonera, que detienes mi carrera. Eso en las redes el encanto de tu cara, el alma llena de ilusión, esclavo soy de tu pasión. Ay, mesonera, deja que muera por tu amor. La lletra, suposo que ja heu vist que encara no sap què és el pare, Com el que li diu, encara no sap. Vale, los claveles. Ai, crec que aquesta m'ha mirat a veure aquí, això és d'en José Serrano. Sí, José Serrano és valencià. Això, no sé si el coneixeu, aquest. 68 anys, que es va morir, ho va fer amb 56 anys, i, bueno, ell sí que va néixer a València i se'n va anar a Madrid. També Los Claveles és una òpera, una sarsuela gran. És un liu de família que, bueno, aquest ja no m'atreveixo ni a explicar-lo, perquè hi ha molt de creuament. Però sí que us dic que Los Claveles era una fàbrica de perfums. Ho dic bé? Sí, de perfums. Hi ha una protagonista, dos noies, Rosa i Jacinta, i hi ha dos noies que treballen en els Claveles, i hi ha un que és el comptable i un altre que és l'ajudant de comptable. El comptable és nou, i resulta que cada vegada que ve un noi nou, les noies se'l miren, i la Jacinta i la Rosa fan una aposta de dir segur que acabo amb aquest les coses, segur que aquest noi l'aconsegueixo. I el noi se n'entera i diu, aquesta va per mi, doncs ara jo entraré en aquest bar, ho explico molt malament però a veure si m'enteneu, entraré en aquest bar i aniré amb una noia ben guapa i l'altra quedarà fotuda perquè no es pensa que jo ja en tinc una. I a partir d'aquí hi ha un tejemaneje, des de jo t'he vist, i acaba bé, acaben tots calmadets, acaba bé. Jo us tracto el que t'importa que no venga, de Los Claveles. No sé si aquesta jo crec que sí que la sabeu, no? Us animaré a cantar-la a mi, si voleu. Algú la coneix? No, Glòria. Fareu cas. Anem-hi? En la Dolors? No me dé
estem emmarcant, no sé si ho noteu això, aquesta força d'aquest rius. Exacte, no cantaré jo de sopran, no podria. No, però tot i així, és veritat que aquestes, per exemple, a vegades canten sopranos, i amb en Vicenç passaria igual, o sigui que abans he dit una cosa important, que és que aquí a Catalunya, a Espanya, tenim un timbre de veu diferent potser del que és Itàlia o dels països nòrdics o dels països... I aquí abunden molt amb veus parlades, veus de mezzo, però a l'hora de cantar, veus de mezzos, a l'hora de cantar, professionalment, no n'hi ha, surten més sopranos. Llavors, què passa? Que molts papers els passen a fer sopranos. Llavors, no sé si noteu que hi ha com una mica de desgarro de veu, és el que se'n diu soprano dramàtic, mezzo-soprano dramàtica. Ho dic perquè si em sentiu aquí un gall, no és un gall, Vicenç, vols cantar-nos una de Cuba? Maria Laó. A veure, jo no sé quina hora és, que t'ho podràs? Sí. Ja hi mitja casa. Vale. Doncs hauràs de cantar la defensa. Cubà de Santa Cruz de Tenerife, a Cuba, no és a Cuba, mor a Santa Cruz de Tenerife. Aquesta també és una sarsuela opereta, o sigui que a 67 anys es va morir, la va fer en 39, us ho explico així. I aquest està molt bé perquè va fer cançons lleugeres, és Ernesto Lecuona, no sé si us sona. Va fer Siboney, us sona aquestes? O populars com la cançó musulmana Alibaba. Bueno, no la cantaré, és una que es veu que és molt coneguda. I va fer músiques també per la Greta Garbo, Greta Garbo no, la Greta, com es diu? La Greta Gaidel, com es diu? I la Greta Garbo. Ara, m'he liat. Greta Garbo i Clark Gable. Maria Laó. A veure, és una mulata guapíssima i expliquem això. Ara m'hi faràs de Fernando de Alcázar, em sembla, no? No, perdona, fas de... Millor de Fernando que de mulata, Bravo. No, és que hi ha una cosa que és maca. Tu estàs cantant el turno que aquesta cançó em sembla que diuen Simpson. És l'Andrés. Resulta que estan en una taverna. No, això és la taverna de Puerto. No. És que tots van de taverna. Ell sempre està a la taverna. Escolta, resulta que... Ara m'estic guiant. Jo ara volia cantar aquella que m'ha cantat. Sí. Va, doncs canta aquesta. Mulata o negro? No, aquesta. Bueno, aquesta és molt maca, escolteu-la. Mulata infeliz, tu vida acabó, de risa y guaracha se ha roto el bongo, que oías ayer temblando de amor, y con ilusión junto a un hombre cruel. Su amor ya se fue de mi corazón, y hoy ya le aborrece, porque mi pasión que hirió su traición ya tan solo es sed de verte aquí tendido a mis pies. María Laó, ya no más cantar. María Laó, llorar y de
vols em poso de negro. És que m'encanta aquesta activitat. És de la Tabernera del Puerto, jo m'he confós perquè és molt bonica. De la Tabernera del Puerto, la que més se coneix és la, com es diu? El No puede ser. No puede ser, esa mujer, no sé què, ¿vale? Però n'hi ha una que es canta poc i és preciosa. Representa que és ara en Simpson, ara faràs en Simpson. És un mariner anglès i és alcohòlic i està en una taverna on la noia que atén, es diu Marola, és guapíssima. Totes les dones del poble estan tipades de lo guapa que és perquè tots els homes van a la taverna cada dia i les dones no. Doncs no explico massa, però que sapigueu que són les que ja venen més cap aquí, d'època, i que aquí hi ha inclús tema de drogues. A la Marola la volien, ningú sap d'on venia aquesta noia tan guapa, i al final se sap que és que la volien, estan tenint allà, a la taverna, però també la volien utilitzar per fer com de pas de contrabando, així. Al final la pobra noia, que és una bona noia, es queda lliure i agafen el que té que agafar com ha de ser. I mentre estava a la taverna es veu una situació que hi ha uns negres que estan allà adormits, i el Simpson, que ja també està grogui perdut perquè és alcohòlic i està allò. Exacte, consumeix. Canta aquesta, que m'encanta. Igual que la setmana passada us vaig dir aquella d'Encuesta Tomba Oscura, doncs ara anem a fer aquesta. Despierta, negro, que viene el blanco, es el navío, está mirando, son dos cucuyos, sus ojos claros no son luceros que van de paso. El blanco tiene la nave al pairo y está despierto como un alano. La luna es blanca, muy blanca. La noche es negra, muy negra. El negro drume, que drume. Y el blanco verá que verá. Noche que sale la luna. Negro, despierta, despierta. Ya sabes, negro, cómo es el blanco, se finge cobio, te sube el santo, collares cambia por nenes guapos y al otro día te lleva al barco, te soba el cuero
aquesta i que sí, anem com una mica així relaxats. Em sembla que avui l'Anna i el seu home fan 50 anys de casats. És que vol fer el taller tant sí com no. El taller vol dir una àrea, un duo que tenim. Però és que ha quedat molt bo. No? Jo penso que s'ha d'acabar bé, no? Ja que ha acabat bé, és que ara acabaríem malament. Per què? Gràcies per haver vingut. No sé quan farem l'altre, està apuntat, que sí? Vale, doncs, si ho diu aquí, vindrem. Nosaltres vindrem. I farem diferent, o sigui, serà un detall, no us prometem que ens fa molta il·lusió, Jo crec que ens fa més il·lusió a nosaltres fer-ho que a vosaltres. Ai, que bé que expliqueu això. Moltes gràcies. Nosaltres, la veritat, que ho diem que sempre és que busquem ocasions per cantar perquè disfrutem moltíssim, ens agrada, i poder-ho compartir amb gent que realment els que som aquí és perquè ens agrada la música i bueno, estem oberts a tot, no? És una altra... Gràcies per el que has dit, que ha sigut molt maco. Nosaltres a la propera sessió serem en Joan, que en Joan algun dia us explicarem, no sé si sentiu, fa tot el que és l'orquestra suau, és molt interessant, algun dia us explicaré, que és superbon músic. Quan dic això, no vol dir que és una persona que, com nosaltres, com tothom, que sap llegir notes, sinó que és músic de veritat, que interpreta. Que bé, Joan. Más de lo mismo, toca les notes, però a més té una feina a interpretar. Ella, no, vamos, és que no li sabem interpretar perquè ens ha de seguir nosaltres. Que jo, si hi ha una frase que dura tant, m'agrada estar-m'hi, i en Vicenç otro tanto, i la Dolors allà anar aguantant el tipus, aguantar la noteta, perquè té un pedal, posa freno i aguanta. Doncs és fantàstic. Amb en Vicenç som plens, i de veritat que fem els duos, la sessió farem duos, i ens ho passarem molt bé. No fem el taller. Sí. Perquè em sembla, és que feu el taller. passa a mi i en Vicenç i a tots que patim per vosaltres. No, cal que bé. No, per la cançó, perquè pot ser alguna moment. Vols dir que no ho espatllarem? No. Però és tard, no? No, és tard. Vale, doncs ara deixa'm dir una cosa. Si algú té que marxar, això és com al col·legi. Si algú té que marxar, no passa res si s'aixeca i se'n va. Nosaltres no ens sentirem perquè entenem que un cop passada l'hora, potser hi ha gent que jo que sé que quedarà. O sigui que si mai passa, que no us sàpiga greu per nosaltres, perquè nosaltres patim molt per vosaltres. Bé, doncs va, farem el taller. És que no és del género grande, i a mi, si no és del género grande, no m'agrada. No, deixeu-me dir una cosa. L'altre dia, el següent, vindrà també un que estimem molt, que sempre som els que som, Antonio, en José Antonio Cabo d'Intent, que no el coneixes, francès, tocant el violoncel. I el toca superbé i aprofitem quan vingui ell per fer també unes àrees. Aquell dia serà de tot, No us farem cap. Farem napolitanes, farem òpera, farem sarsuela, una sarsuela ja crec que no, però potser sí, potser farem. Farem de tot, de tot. És el dia que hi haurà més aquí. I l'últim dia farem català. Català de sarsuela, català Montpou, Obradors, Montsalvatge, Toldrà, el que sigui. Bé, doncs va, anem-hi. Espera't, que me la miro. Va, vinga. Quiero decirle una cosa. Dígame usted lo que quiera porque yo lo escucho todo. ¿Todo? Lo que no me ofenda.
vez de ofenderla yo, que se me caiga la lengua, ¿Qué? si yo, ¿Qué? Diga, ¿tiene miedo? miedo, lo que tengo que decirla se lo digo por la puerta. Hace tiempo que vengo a taller y no sé a qué vengo. Pues lo veo cesante, voy por favor, Cuando tengo otra cosa que hacer, no sé lo que hago. Ara ets de boato, però ara me'n recordo. Pues lo veo cesante, por tu boni barbado. En todas partes te veo. Y casi siempre en mi puerta. Tiene loco ese cuerpo, retrechero y juncal que nació en Chamberí con la gracia y la sal de Madrid. Le da muy fuerte. Hasta la muerte de quererte, ya ves si mi amor es firme y fuerte. Si no me engaña, sus palabras me hablan de un cariño sincero. Muy sincero, 50. ¡Chulo! ¡Oh! ¡Castizo! Cuando Dios te echó al mundo, qué faena me hizo. Cariño, como el que yo siento, no ha habido ni habrá en la vida. Es placer y es sentimiento, y es voluntad decidida de probar lo que yo te quiero, porque me muero. ¡Lo dice de veras! Con toda mi alma, ¡Me quiero tanto! con todas mis ansias, Habrá que creerle, por si eso es verdad. lo haré si usted quiere su felicidad. Cariño, lo que yo siento, no ha habido ni habrá en la vida. Es placer y es sentimiento, y es voluntad decidida de probar lo que yo te quiero, porque me muero. Del taller, la del pintor, gràcies, Gràcies.